Xbox. Silenci a la sala! Però, senyoria, si no parla ningú. Ah, és cert. Bé, avui s'acaba el procés del senyor culpable per haver robat a una joieria. Senyor culpable, vol dir alguna cosa abans de sentir la sentència? Només parlaré en presència del meu advocat. El té assegut al costat. Ah, doncs, només parlaré en presència del meu advocat i de... un follet pèl roig. També en té un al costat. Hola, senyor culpable, sóc un follet pèl roig. Algú ha demanat un follet pèl roig? Senyors del jurat, com declaren l'acusat de robatori amb intimidació a una joieria? Senyoria, el jurat per unanimitat ha decidit declarar el senyor culpable innocent. Molt bé, senyor culpable, queda absolt de tots els càrrecs. Un moment, les joies que llueix el jurat són molt semblants a les que va robar el senyor culpable. Senyor culpable, avui la ben cagada. No tan sols ha trecat una joieria, sinó que ha comprat un jurat. Sap quants anys de presó li pot representar això? Cap ni un. No. 20, 30... Un munt! Per tant, jo el declaro... Un moment, senyoria. Abans que emeti el seu veredicte, li recordo que com cada any per aquestes dates, avui se celebra el dia de tot al revés. Ah, vaja, té raó vostè. Per tant, senyor culpable, jo el declaro... innocent! Bé. Però tenint en compte que avui és el dia de tot al revés, el declaro culpable. Merda. Però tenint en compte que avui és el dia de tot al revés, el declaro innocent. Bé. Però tenint en compte que avui és el dia de tot al revés, el declaro culpable. Merda. Però tenint en compte que avui és el dia...